El Museu Casa de Polo és una de les principals galeries d'art de la ciutat. Alberga obres de Francesc Tàrrega, José Ortells, Gimeno Barón i José Gumbau. L'edifici, inaugurat com a museu el 17 de maig de 1994, correspon a l'alqueria de la família Polo de Bernabé i la façana encara conserva les motllures ornamentals classicistes en cornises i finestres, les baranes de ferro als balcons, la porta principal i l'escut familiar. També en el plànol cultural, l'Agència de Lectura o el Centre Cívic Maria de Luna són altres dels serveis que presenta el barri. El Centre de Salut Dolores Cano Rollo completa la dotació d'infraestructures en l'àmbit sanitari. En el plànol educatiu, el Pilar té 4 escoles d'infantil i primària: Botànica al Duc, Angelina Abad, Escultor Ortells i pintor Gimeno Barón. La història del centre, els plànols originals de la construcció dels centres són de la Segona República, al voltant de l'any 1934. Però el centre no arriba a inaugurar-se fins a l'any 36, que és l'any que comença la Guerra Civil. Però, clar, així a Vila-real comença més tard la Guerra Civil. Aleshores, el centre sí que es va projectar en l'any 34, però en la construcció i la inauguració i tot això ja és posterior. Al principi, clar, mestres n'hi havia poquets en el centre. Clar, l'edifici també tenia 8 aules i algun despatx més menut. Tenia 2 plantes, la planta baixa i el primer pis, i tenia accés per el carrer Vázquez de Mella i el Martí de Viciana. Això no ha canviat. Els accessos, les portes d'accés al pati són les mateixes. Però, en general, el centre ha canviat molt i avui en dia està completament dotat i ben preparat amb tots els serveis necessaris. La jornada continuada és un dels aspectes en els quals són pioners a la ciutat. La jornada continua el que fem és que les activitats lectives, el que fem matí i vespre, ara només són pel matí. Llavors, les activitats lectives comencen a les 9 i acaben a les 2. A partir d'ahir ja és voluntari. El que vol quedar-se al menjador se queda i el que vol les activitats de la vesprada les fa o no les fa. Les activitats de la vesprada ara tenim de 2 classes. Tenim unes que són gratuïtes, que les oferta el centre, i unes altres de pagament, que són les que oferta l'AMPA. Just enfront de l'escola de la Huerta es troba la panaderia on va començar la tercera generació dels Garrofa, la coneguda família de forners. Som nets i fills de panaders. Tot Vila-real, tots mos coneix, els Garrofes tots els coneix. I quan els meus abuelos van partir l'herència, pues, m'abuelo tenia 2 fills, tenia 3 fills, un llaurador i 2 forners. I entonces, pues, i només tenia un forn. I mon pare va tindre tanta mala sort que no li va tocar el forn, i li va tocar més terra, i entonces pues, ell no sabia fer altra cosa que és tota la vida forner. I què farem? Què farem? Ma mare, què farem? Pues farem un forn, de ser panader, i teníem aquesta casa. I així anàvem a començar, i pues farem el forn. L'any 63 o 62 vam començar este forn, i a partir d'ahir tots els forners vam eixir tots d'ací. I d'allí que me pregunten per la coca de carbonato. La coca de carbonato. Tots de la nostra edat i més joves de la teva edat encara passen per així que tenen més de 70 anys i passen a posta per si n'hi ha coca de carbonato. I també, i en Canefant. I jo ne faig tots els dies. Els recreos xiquets, allà a la verja, però fa 50 que quan vaig començar, me va tocar començar a mi a fer sempre les coques de carbonato i sempre estava fent coques de carbonato. Sempre estava fent coques de carbonato. Va ser molt famosa. Nosaltres per ahir pujàvem i ses coques que ahir a l'altura d'ahir, a l'altura això és un calfó, i pujàvem les coques per una escala que n'hi havia perquè se feien ràpides bones. Igual ne posaven 20 que 25,
totes en terra del piso, perquè així pugen en seguida. Pujaven la fermentació. Pugen, sucre per damunt i lo formen. Però no n'han fet així de clar. Calzados Pacos és un altre dels comerços del barri. Vinculats al món del calcer des de 1979, els seus propietaris porten vora 3 dècades al front d'un establiment que aposta totalment pels productes de fabricació nacional. Jo vaig començar als mercats. Vaig començar l'any 79 fent els mercats i després això era la cotxera on teníem l'almacén, diguem, i al final van decidir un dia de muntar i provar en un barri que anava més i efectivament, la veritat és que ho vam acertar, la gent ho va acceptar amb un to bé i estem molt contents. Nosaltres hem procurat, arreglo la gent que n'hi ha al barri, ja, per cert, el barri s'ha fet un poquet ja la gent major, entonces ens enfoquem molt en el tema de plantilles, cosa que en les grans superfícies això ho tenen més abandonat. Nosaltres ens hem dedicat un poquet més al tema d'amples especials i prou de cavaller també. Ser un poc formiguetes i procurar de tractar a la gent de tu a tu i això és un factor fundamental, cosa que no és el típic gelat que vas a un centre comercial i no te miren ni a la cara. Nosaltres preguntem per els fills, per l'home i, en fi, és un tracte més personal, sobretot això. Una de les infraestructures més importants del barri és el pavelló Bancaixa, amb unes piscines climatitzades pioneres a la localitat. Estas piscinas, la primera vez que se inauguraron y que la hicieron, creo que tanto para el pueblo como para mí personalmente fue un cambio grande. Yo cuando empecé en el Club Natación Villarreal íbamos en autobús a Castellón a entrenar porque aquí no había unas piscinas cubiertas donde pudieses entrenar todo el año. Y creo que eso a beneficio de Villarreal fue un cambio grande, ¿no? El no tener que desplazarte a otras poblaciones y poder aquí mismo atender a la población y encima poder desarrollar algún club deportivo en el medio acuático. En el 2008, cuando pusieron mi nombre a las piscinas de Villarreal, para mí pues una alegría, ¿no? Porque quieras o no me he criado en estas piscinas, he desarrollado aquí mi carrera deportiva y el venir y el ver tu nombre pues puesto y que sabes que va a permanecer por siempre, pues un orgullo, ¿no? Que de alguna manera te valoren de esa manera y que siempre tengas el recuerdo, pues es muy bonito y de agradecer. Hace ya años que pues estoy aquí en las piscinas desde que se inauguraron y una evolución que ha tenido las piscinas que creo que es de valorar es la atención a los socios, ha evolucionado en el tema de las actividades que prestan a los socios y luego también que creo que se han involucrado bastante en todos los clubes deportivos que han ido creciendo, tanto el Club Natación Villarreal como Triatlón, de sincronizada y yo creo que es favorable, ¿no? Porque quieras o no, el pueblo también va creciendo y es bueno que las instalaciones pues estén dando más oportunidades, ¿no? A más clubs y a los socios a la hora de poder desarrollar actividades. El Villarreal Bàsquet Club realment és un club que naix l'any 1993 per iniciativa d'uns quants pares de filles, perquè és un club 100% femení, és una de les característiques principals del club, per no dir la més important de totes, no? Que des d'un principi, des que va néixer fa 25 anys, se va apostar d'una manera molt clara per potenciar l'esport femení a nivell local i a nivell provincial. Va ser iniciativa, com te deia, de la part d'uns quants pares, perquè aquestes iniciatives sempre són per part de la gent que està al voltant de les menudes, i vam començar en un equip, que era un equip cadet, i a hores d'ara tenim 13 equips, des de sènior fins a benjamins, que són les més menudetes, i juguen competicions locals, competicions provincials i competicions autonòmiques. La major satisfacció és que hem aconseguit ser un club en un aspecte lúdic molt important, social molt important, però sense deixar de costat la part esportiva i la part competitiva, que per a nosaltres és un referent en tota la comunitat valenciana. Aquesta iniciativa va néixer fa 5 anys. El multisport, el que volem realment nosaltres transmetre als xiquets en el multisport són uns valors. No és el valor de la competitivitat, són els valors del respecte cap al company, cap al rival, l'ha d'aprendre,
Fa un parell d'anys el Servei Municipal d'Esports tenia la seva sede ací, al Banc Caixa, i des d'ací és on se coordinava absolutament tot, i per les instal·lacions que té, les seves característiques ens permet organitzar moltes més activitats al mateix temps. Aleshores podem tindre fins a 4 partits de bàsquet i un de futbol. Estem donant una oferta a famílies, potser amb menys recursos, de manera totalment gratuïta. Estem contribuint a que el companyerisme entre una mateixa escola i diferents escoles, al conèixer-se entre ells, vagi creixent, i la veritat és que l'ambient que s'ha creat i el criteri que els pares tenen d'aquest tipus d'activitats és molt positiu. En el multisport n'hi ha 3 categories. Està prebenjamí, benjamí, aleví. En la de prebenjamí i benjamí, que són més petits, el que volem fer és fomentar i que visquen 3 disciplines diferents, que són futbol sala, bàsquet i handbol. És una iniciativa perquè, per exemple, el bàsquet i el handbol, que són esports que no es practiquen tant, tinguin la possibilitat de veure'ls, explorar-los i així poder després apuntar-se o enganxar-se a aquest esport. Els més majors sí que cada un a l'inici de l'any s'apunta al seu esport, o handbol, futbol sala o bàsquet, s'apunten al seu esport i ja realitzen la seva activitat. La capelleta del Pilar constitueix un altre dels símbols més importants del barri. Així, tota la vida s'han encarregat la meva família perquè vivim davant mateix, els meus abuelos, després ma mare i mon tio fadrí que tenia, i ja quan ell va faltar, assistir jo. Com sempre ho han fet ells, m'ha quedat jo a cuidar-ho llevant i arreglar-ho tot el que se puga. Mentre es puga, ho faré. Totes les setmanes vinc, dissabte pego una miradeta, ho arregle tot un poquet, i en diumenge vinc i toque a missa, prepare les cosetes de missa també pel capellà, que estigui tot arreglat. La història d'esta capelleta, això era un rajolat, i se van topetar a una Mare de Déu xicoteta. I antes, com era tan bona gent, ho van dir a la iglesia i van fer una capelleta xicoteta d'aixes que fan per ahir. I després, entre tots, van fer esta capella hasta ser a la porta. I després, al cap d'uns anys, van añadir tot este tros. I jo, claro, com sempre he viscut així, sempre he vingut a missa així, tinc 3 germans, han sigut escolans d'ací. Per mi és una cosa, això, molt gran. L'Associació de Veïns és un dels artífecs de la important transformació que ha experimentat el districte. En el segon pis de la Casa de Barri desenvolupa activitats la Universitat Popular. L'Associació de Veïns va néixer en 1991 per una inquietud que n'hi havia en el barri, tenint en compte que el barri entonces només aplegava fins a l'avinguda Riu Ebre. Inclús aquesta avinguda estava de terra, encara no estava ni asfaltada. Va ser una inquietud de 7 persones, que és el que van firmar l'acte fundacional i se va presentar a Castelló per a legalitzar-la. Des d'entonces ha hagut diverses juntes directives i han anat reivindicant diverses coses per al barri i per benefici dels ciutadans del barri del Pilar. Jo recordo quan estava president de l'APA de Botànica al Duc que ens teníem que ajuntar tots junts perquè el col·legi estava allà dins, feia un 4, els carrers feia un 4 per poder anar al col·legi i moltes vegades les faroles se fundien i teníem que eixir junts, tant els pares com mares, per anar soles. Moltes vegades me'n recordo jo que estàvem fent el Consell Escolar i els xiquets que estaven en el Consell Escolar els acompanyàvem a casa perquè allò era totalment despoblat. En el Pla General Urbana del poble, el jardí més proper anava ficat el que és avui el Jardí Botànic al Duc, i ja està inaugurat. Per tant, en aquella època consideràvem que perquè aquest jardí se fera i el poble per plegar allí, tindrien que passar uns anys conforme va passar. Per tant, la idea era de fer un jardí més proper i poder anar la gent, tant els xiquets com les persones més majors, per anar a un jardí que serà dins de lo que és el meollo de la mateixa associació d'aquell entonces, de l'any 91. Avui, el Jardí de Botànica al Duc està completament immers al barri i a la ciutat. I des de 2012
compta també amb una associació de veïns que vetlla per les necessitats dels residents i requeriments urbanístics de la zona. En les festes del barri és una festa de que n'hi ha un munt de fervor, n'hi ha que comprendre de que així n'hi ha molts manyos i claro, el fervor a la Mare del Pilar pues, és tremenda. La prova és de que quan ve la festa del barri del Pilar la professor no en vegem a cap professor del poble perquè ve molta gent a ella i la prova és que aquest dia això s'ha omplit tremendament i després també estem fent 8 o 9 o 10 dies de festa, per tant n'hi ha diverses activitats i la gent pues, respon a aquestes activitats. Però la filosofia és de que totes les persones puguem vindre lliurement.